No voldria acabar sense algun comentari, alguna pregunta, el que estimeu oportú de puntualitzar, etcètera, etcètera. No sé, jo potser estic antiquada, però tot això, una mica el que deia ara l'últim ponent, no? Tot el que, de com avanci, no? Què és el que consumim, això al final ho decidim nosaltres. Perquè si no volem que desapareguin les petites botigues o les botigues en el carrer, el que hem de fer és no comprar Amazon. I que nosaltres, quan votem, tenim molt de poder, però cada vegada que gastem un euro tenim molt més poder encara. Bueno, no sé si és això ser antiquat, eh? Torno a dir-te, quina és la pregunta? És Amazon millor o la botiga del costat és millor? No ho sé, depèn de la pregunta que ens fem. Si la meva pregunta és com ajudar a les botigues del carrer, tinc una resposta. Però hem de vigilar la forma de preguntar, no? Perquè si no anem a estereotips. No? Amazon és bona? Clar que sí, dona feina, els robots són bons, clar que sí. El problema és quina és la pregunta? La pregunta és la part important, perquè et diré, portes raó i ho estàs fent bé, encara que jo pensi que faré altra cosa, perquè és la nostra elecció, no és de les màquines, no és de la imposició del canvi. I per això dic, el meu repte, no, d'avui és que no sé si durant un minut o una hora feu preguntes a cada cosa que us plantegeu i la resposta és bona. Sí, és el que dius tu, però que siguem conscients que si comprem a Amazon tindrem carrers sense botigues, amb tot el que això vol dir. O no, perquè Amazon sap que necessita aquella botiga, per exemple, ara pel repartiment. És que el canvi... Sí, hi ha un, el tema és com li donem poder a això que nosaltres creiem important. Amazon pot entendre que si no existeix aquesta botiga, aquesta gent deixa de comprar, anirà a la botiga. Però li estem donant un poder a Amazon a partir de la nostra velocitat de resposta i a la pregunta en què ens fem. O sigui, venen canvis, estaven comentant que som increïbles i bestials, o sigui, és que ningú sap, però hi ha un, dos o tres que ningú vol modificar i és curiós. Un és el de l'aprenentatge, el model d'educació. O sigui, com consumim informació, per què prenem una decisió, o sigui, això no canvia. No? Jo estic cansat d'anar a xerrades i jo estar aquí a dalt, per què? Jo entenc, però ningú de baix se'l planteja. Si estem en un model col·laboratiu, no? Si el coneixement agregat, el coneixement no? Com, que viu TripAdvisor, que són els comentaris de tothom, són tan importants, perquè ara un val més que l'altre. TripAdvisor té una estadística que diu que a partir de 100 respostes pot fer una mitjana, i amb aquesta mitjana intentar determinar que està a prop del que tu vols. Sí, la meva no vale més que la teva. No? Això ja ho fan aquests algoritmes. La tecnologia amb això és més intel·ligent que nosaltres, quan nosaltres ja sabem això. Preguntar. Jo és que dic és fer preguntes, moltes preguntes. Amb l'educació afectada? No. Me nego. Mira, és que vull que la resta contesti també. Per això parla... Intento parlar d'això de política perquè crec que hem de saber. Estic cansat, la meva filla té 6 anys, va venir un dia de classe i em parlava del Rajoy, de les urnes, de no sé què, del que va fer el papa o fer la mama, i resulta que la tecnologia és capaç de donar-li respostes que jo em trobo en temes ètics, pedagògics, tal. I la tecnologia, tu la preguntes, qui és Rajoy, diu, i qui és el senyor Espadaler, qui és el senyor Puigdemont, i diu, i no li passa res. I preferim que la tecnologia doni les respostes quan nosaltres com a societat no som capaços de donar-nos-les. És perillós aquí. Per tant, no arribem tard, nosaltres fem que això arribi tard. La tecnologia pot ser el nostre suport, ben fet, si la fem servir bé. I jo això el que nego a deixar afirmar, no, com sempre la típica missatge, hem perdut el tren. Perdoneu, el tren és meu, què conyo va ser teu? Jo em monto ara o me monto demà on baixo quan doni la gana, és la meva llibertat, però algú ens ha mostrat que el tren marxa, o et montes ara o desapareixes. No, no, els nostres canvis són nostres. Ara, som capaços d'implementar-los? Ah, aquesta és la pregunta. Jo dic, jo sí, però la resta de companys... Jo... Tinc un problema. No sé. És un problema de la zona blava, eh? Sí. Mentre el Pablo va resoldre la zona blava,
De fet, és el que dèiem quan citàvem a Freire, no? És a dir, és posseir la paraula, és posseir la tecnologia, és empoderar-nos, és la tecnologia és neutra, la tecnologia és, o sigui, com tota força és ambivalent, les forces són ambivalents, poden ser positives o ser negatives. La tecnologia té una gran potència i és ambivalent. El que hem de fer és aquesta tecnologia no viure-la d'una forma passiva, sinó realment empoderar-nos. Aquesta tecnologia, malgrat doncs, tot el que ens comentava el Pablo, és constitutiva en nosaltres. O sigui, nosaltres no ens mirem només com a societat o com una societat que viu uns fets determinats en un moment determinat, sinó visualitzem-ne a nosaltres com a espècie, com a humanitat, i aquest fet tecnològic és inherent, és constitutiu, ha sortit de nosaltres. Aleshores, ens hem d'empoderar i hem de posseir la paraula, hem de posseir aquesta alfabetització tecnològica. No? Aleshores, en relació també al que comentava el Pablo, clar, això que posa de manifest és un cop més és la importància tremenda de l'educació. Ja sé, sona molt romàntic, no? Dir, no, és que l'educació és molt important perquè és la base de la societat. Tot lo romàntic que vulguis, tot lo ingenu que vulguis pot sonar, però és que és una veritat radical. És a dir, si sabem pensar, si aprenem a pensar, si aprenem a parlar, si aprenem a relacionar-nos, si aprenem a viure en comú i si aprenem a posseir la tecnologia en aquest sentit, ens emanciparem, la tecnologia ens ajudarà a emancipar-nos. Si no fem tot això, la tecnologia doncs, pot convertir també en aquest futur exponencial ja ho he dit abans, amb la pitjor de les distopies. Per tant, el poder està en les nostres mans i aquest poder no esperem que ens el doni ni l'Estat ni els sistemes educatius, sinó que d'alguna manera la societat ha de trobar els mecanismes per empoderar-se i fins i tot aprendre a ser més crítica, aprendre a pensar, aprendre a participar. Això té a veure amb democràcia, és a dir, que en aquest sentit va tot lligat, és un tema de valors. Ja hem acabat, una última pregunta molt breu i ja acabem perquè ja els ponents han de marxar. N'hi havia per aquí una mà. Sí, no, era un tema sobre el que estava parlant vostè sobre el tema d'objectiu educatiu en general, clar, si partim d'un model utilitarista, que l'objectiu universitari és fer treballadores i treballadors eficients, clar, ens veiem abocats a que la tecnologia jugui el paper important per la, des del punt de vista laboral, no? Per facilitar la inserció. No? Era només això. Gràcies. Sí, jo aquí jo crec que les coses no són excloents. És a dir, quan jo parlava de les universitats multimodals o de les institucions educatives multimodals, jo m'imaginava, i m'imagino, determinades modalitats formatives molt focalitzades a capacitar per al treball, per al desenvolupament professional, però a la vegada també m'imaginava altres modalitats formatives molt més obertes, molt més participatives, on tots aquests valors, aquest esperit crític, aquest preguntar-se, aquest aprendre a pensar, també formessin part, i una cosa no és excloent de l'altra. És a dir, a mi m'agrada molt distingir entre educació, diguem-ne, com a activitat de relació humana i el que és la formació, el training estricte. I totes dues són necessàries, i totes dues tenen cabuda. El que passa és que les hem d'integrar i les hem de complementar. I sí que és veritat, hi ha la tendència dels sistemes educatius a lo del mur, no? A capacitar, a formar, amb l'obsessió pel training, no? A fer professionals i no fer persones, no fer ciutadans. Doncs mira, en la societat aquesta exponencial, quan hi hagin rendes bàsiques, trobarem a faltar no tenir ciutadans, si no reaccionem. Per tant, l'educació és bàsica. Moltes gràcies. Donem per acabada aquesta 12a edició del programa Compartint, de la jornada de Cloenda. Moltes gràcies als ponents i us esperem ja tot normalitzat de cara al 18. Gràcies.